Doncs seguim el Digital Hits Magazine d'aquesta setmana, arribats a la posició número 6 del nostre Top 10. Ara sí, fem una parada, si més no, a la llista per donar pas a la secció de Mike T and Friends. Avui, com us he comentat fa molt poca estona, tenim una de les, la principal artista de dance en català, la Xana, amb nova proposta que es diu Lluitaré fins al final, el seu nou tema d'aquesta artista de les comarques de Girona. Avui, en exclusiva, al Digital Hits Magazine, presentació d'aquest tema i també descobrim més coses d'aquesta nova etapa de la Xana. Per tant, no marxeu. Doncs sí senyor David, una de les coses que més clares m'han quedat és que torna la música dance en català, torna al dance i ho fa amb la llengua de casa nostra. I no se m'acudeix una persona millor, una cantant millor que la Xana Blue. La tenim avui als estudis del Digital Hits. Xana, com estàs? Molt bé. Escolta'm, vas igual que el videoclip, Blau, Xana Blue. Sí, vaig... Bueno, el que porto igual és la jaqueta, perquè la roba que porto sempre no és la mateixa, un canvi de roba, de tant en tant. Però sí, el de blau, no és que sigui el meu color preferit, m'agrada el blau, però sí que haig de dir que Xana Blue ve perquè el blau en anglès, no sé si ho saps, però vol dir quan, per exemple, algú està enamorat i està amb aquella tristesa perquè no es correspost, o està melancòlic o així, no? Pues s'associa molt al blau a això, no?, en anglès. I jo pensava, bueno, ja que començo la meva carrera artística en solitari i vull parlar de moltes coses i de tot, saps? De festa sobretot, no? Però ja sabem de tot, d'amor, de tot, de que tot és una... Sí, deixem-ho aquí. No sé què és el que m'espera. Doncs això, més que res és això. La polifacètica Xana, estàvem veient aquestes imatges del videoclip, em tranquil·litza sobretot avui que no vinguis amb els guants de boxa perquè em faries mitja por. Escolta'm, molt xulo aquest videoclip, m'agrada moltíssim com ha quedat. Com ha anat una mica tot el rodatge? Explica'm. Doncs va ser, la veritat és que divertit, però sí que haig de dir que no havia estat mai rodant tantes hores. I vaig tenir la sort de que l'equip, tot l'equip que hi havia darrere del videoclip, eren gent molt, molt maca. En Dani Feixas, que és el director del videoclip, va ser qui es va ocupar de portar tota la gent, des del director d'art, que s'ocupava d'escenografiar les escenes i tot, assessorar-me amb la roba també, que em va assessorar. Doncs tots, la veritat, tot el personal que hi havia darrere, molt, molt, molt maco. Perquè anècdotes d'aquest videoclip, segur que en tens més d'una, però una que puc comentar per experiència, perquè ho vaig veure, és el dia que vas estar cantant a la nau, tenies els dits ben fets caldo, no? De picar, suposo, amb els guants de boxa, no? Sí, ja sí que sona que soc una agressiva, o és a saber què deu pensar la gent, no?, per fer-me mal. Si et dic la veritat, no sé si es veurà a la càmera, però encara tinc cicatriu, que ara m'està cicatritzant. Ja no tinc la ferida perquè se m'ha cicatritzat. Però no és perquè jo sigui una mica bèstia, que a veure, que desfoga trencar coses, perquè desfoga trencar coses, és més que res que ho vaig fer malament. Jo no havia boxejat mai, jo ho feia veure, no? I clar, em vaig emocionar i tal, però clar, no vaig ficar el puny ha d'anar així. I jo tinc això fet malbé, això vol dir que no ho vaig fer bé. I vaig espantar el pobre monitor i tot, el noi que hi havia, que és professor d'arts marcials, Sant Jordi, doncs el vaig espantar quan em vaig treure els guants i va veure que els dits em sagnaven, no? En plan, què t'has fet, Xana? En qualsevol cas, vas lluitar fins al final, que no lluitaré, perquè o sigui, a tu t'agrada lluitar, això ens ha quedat claríssim, havies fet un tema que es deia lluitaré fins al final, que és un tema diferent. Quin és el significat d'aquesta cançó? Aviam, jo quan me pregunten això, intento dir que el significat m'agradaria que cadascú el traiés, o sigui, que cadascú agafés la seva conclusió, no?, del que és amb el vídeo, amb les imatges, amb tot el que diu, no?, amb la lletra.
Però sí que és bàsicament una lluita, no? Que pot ser una lluita interna, pot ser una lluita cap a moltes coses, no? Perquè estiguis passant un mal moment, perquè vulguis avançar. Bàsicament és una barreja de moltes coses, però sí que és una lluita per aconseguir estar millor del que comences, no? Escolta'm, 4 anys han passat ja del teu últim tema, que crec que era Esta es mi fiesta, no? Sí. El temps Amor d'estiu, perdona. A vegades sembla que el temps no passi, perquè segueixes igual de guapa. El que passa que han passat 4 anys, han estat molts. Per què tant de temps? Doncs potser perquè al principi era més que res, perquè jo intentava... Jo ja m'estava plantejant de posar-me a produir, tot i que, clar, no és tan fàcil perquè jo no tenia ni idea, o sigui, tenia uns grans cracs al cantó, no?, que saben en mac i en sac, però sí que no havia fet mai res de producció, o sigui, no tenia cap base sòlida ni res. I vaig pensar, mira, si puc ser independent, poder-me produir els temes, a sobre cantar-los, fer-ho tot jo sola, ostres, estaria molt bé perquè no dependria de ningú, no? I bàsicament en aquests anys he estat fent això, composant melodies i aprenent a produir. Producció, podríem dir, 100% teva, és a dir, en aquesta ocasió no has comptat amb l'ajuda, sí que hauràs comptat amb l'ajuda, però podríem dir que ha estat una mica quasi iniciativa teva al 100%, no? Sí, en aquest tema en concret sí. La Xana, en 4 anys, en què ha canviat? És a dir, si ara escoltes el Lluitaré fins al final i escoltes les teves antigues cançons, què trobes de diferent? Potser, aviam, com has dit, em conservo jove, o almenys això intento, soc jove encara, però jo crec que una etapa de maduració sí que he fet, perquè, sí, potser per al tema de voler fer temàtiques diferents, que ja n'hem fet, no? Perquè si escoltes els temes de Mac en Sac, no? Hi ha varietat, no? Com el Lluitaré, per exemple, parla doncs d'una traïció, no? D'una persona que està traicionada, no? Perquè l'estan enganyant. I jo crec que l'etapa que més ha canviat potser és que com jo no soc en Mac i no soc en Sac, l'estil és una mica diferent, sí que conserva el dance, no? Perquè és un tema dance, no és un tema pop o rock, però és més aviat això, que la meva idea és fer el mateix estil dance, però una mica més pop també. Indecent, em poses a 100, Lluitaré, El tren de la vida, amb quin d'ells et quedes? N'hi ha molts ja, em portes uns quants. Jo recordo que un dia em vas fer aquesta pregunta fora d'aquí i et vaig contestar alguna cosa que t'ho tornaré a respondre. La resposta d'en Sac, no? La que sempre deia en Sac. Sí, com deia en Sac, que tots els temes són fills, són com fills teus, i no pots triar entre els fills, o sigui, no te pots quedar en cap, no hi ha cap preferit, o sigui, són tots bons per igual i macos. Una de les coses que m'ha sorprès molt positivament és que, diguéssim, han passat ja 4 anys, però segueixes tenint molts adeptes, és a dir, la gent tenia moltes ganes de Xana, no? Ho has notat, això, o no? Sí, ho he notat i estic molt contenta perquè no ho esperava i fins i tot era això que jo pensava, bueno, agafaré gent nova, no?, i que començaran a saber una mica del que jo faig i tal, amb els nous temes, i la veritat és que sí, o sigui, la gent m'ha continuat responent, comentant en Facebook, a YouTube, en les meves xarxes, i estic supercontenta. Ho has comentat, o sigui, torna el dance en català, tornes a cantar en català. Pregunta difícil, Creus que el català o cantar en català t'ha afavorit o t'ha perjudicat amb la teva carrera? Si et dic la veritat, no m'ho he plantejat mai, això, de si seria algú que em perjudicaria o em beneficiaria, perquè és que com per mi és tan normal, o sigui, no sé, potser sona raro, però per mi és molt normal poder cantar en la meva llengua. I a part de la facilitat que per mi és composar a la meva llengua, és com penso, que hagués de triar només perquè potser el mercat no és tan ampli, ostres, no sé, jo crec que si hagués de triar continuaria fent el mateix que estic fent ara, i és cantar en català, i no sé, no m'ho he plantejat mai això de perquè, o sigui, què fer per beneficiar-me o al contrari. Perquè vas provar sort amb el castellà, amb l'Esta es mi fiesta. Tens pensat tornar a cantar en castellà o en anglès, per exemple? En anglès sí que tinc pensat cantar.
més que res perquè em faria il·lusió, però també s'ha de dir que el meu anglès no és perfecte, no sé si és perquè això depèn de la persona, no? Però jo m'anoto que no acabo de tenir un bon anglès, tot i que ja fa anys que estudio, i és bastant complicat imitar perfectament l'accent, no? Però sí que en un futur tinc moltes ganes de poder cantar algun tema en anglès, sí. Perquè ja has tingut algunes festes que has anat fent, la que comentàvem abans de Banyoles, a la Nau, també vas estar a l'Estroika. Com ha anat la reacció de la gent? Vaig tenir l'oportunitat d'estar a Banyoles i ja te la cantaven, no?, aquesta Lluitaré fins al final. Sí, la veritat és que estic molt contenta perquè fa poc d'un mes que vaig llançar la cançó i, ostres, estar actuant i sentir com la gent l'està cantant és increïble, perquè dius, ostres, saps? Que realment aquesta gent que t'ha vingut a veure és la gent que ha estat allà mirant al YouTube, al teu canal, no?, la cançó i el videoclip, sí. Escolta'm, jo sé que ets una persona inquieta, una cantant que sempre vols més, que vius de somnis. Quin és el teu proper somni? El meu proper somni crec que seria doncs poder seguir fent el que faig, poder agradar a la gent, no?, amb el que faig, i potser el que deia abans, poder arribar a més llocs, que no només centrem en discoteques. Bolo especial que tinguis, que recordis, això és... no oblidaré mai aquest moment i potser no tornarà a passar mai més. Aviam, com a moment important en els bolos que he fet, jo crec que és el primer, quan vaig anar a Millennium, la primera vegada que vaig actuar a Millennium, que va ser molt tot, saps? Especial, sí, no? Tot nou, sí. Tampoc coneixia la gent, el públic que tindria, no? Per mi que em quedo amb aquesta. Xana, futurs projectes, o sigui, ja estem escoltant i gaudint d'aquest Lluitaré fins al final, però suposo que la gent vol saber si tardaràs 4 anys més a treure un tema o no, que estàs treballant en coses noves? Sí, estic treballant en coses noves. De fet, ja no hauria de dir això, però ja tinc un tema acabat que... Ens pots dir alguna cosa del tema o no? En principi no hauria de dir-ho, perquè mai se sap com anirà i, clar, tinc diversos temes que estan allò a punt d'estar acabats. Un sí que està ja, diguéssim, per sortir, però que a vegades mai se sap, que se me poden creuar els cables i dir, doncs mira, aquest no el trauré ara i trauré aquest altre, saps? I per això tampoc vull detallar res, perquè a vegades em passa això. En qualsevol cas, no sé si t'has plantejat mai fer un àlbum, no? Xana, l'àlbum, no? Sincerament, això és el que vull fer, si et dic la veritat. Potser no sé si ho he dit mai, però sí, la meva intenció és fer un àlbum, Escolta'm, Xana, ja anem acabant aquesta entrevista, però abans m'agradaria que la gent que vulgui conèixer una mica més expliquessis una mica les teves vies de contacte, quines són. Poden anar al meu web, a xanablue.com, després a Facebook, a la pàgina de fans, que és facebook.com/xanabluemusic, després a Twitter és xanaoficial, a Instagram és xanablue i YouTube és xanabluemusic. M'agradaria que te referissis cap als teus fans i els diguessis algun missatge, va. Missatge als fans. Doncs que moltes gràcies per estar tot aquest temps apoyant-me, pel vostre suport incondicional, perquè és que, sincerament, sense vosaltres tampoc estaria aquí. I res, el que li comentaven a Mike T, de que lluiteu pels vostres somnis, que per molt que us diguin, vosaltres a la vostra bola, i res, que seguiu lluitant. M'encanta que diguis això, que segueixis lluitant perquè ets una persona que sempre lluites pels teus somnis i segur que triomfaràs, tornaràs a triomfar amb la música dance en català i que tinguis molta sort, de veritat, en futurs projectes. Estarem al darrere escoltant aquests projectes i donant recolzament com sempre ho hem fet. Xana, gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres. Doncs fins aquí l'entrevista amb la Xana Blue. Acabem aquí el Mike T and Friends. Properament tindrem més entrevistes. Nosaltres ara el que farem serà una petita pausa aquí al Digital Hits i tornem amb en David, amb l'Arnau, amb la Blanca i amb tota la tropa. Adéu!